presentar el meu estimado compañero, en Sebastià Boira. A veure, Sebastià, digue'm. El nou compañero. Sebastià, quan dic Sebastià Boira te sortir. Sí, però jo encara estic aprenent. Ah. M'he normal que he vengut, perquè te retic, vaig veure l'entrevista en camioner pobler, i vaig veure que una suada que feia por, dic, aquell jove necessita un pot d'ajuda, que els altres l'han deixat tot sol. M'han deixat tot sol. I bé, ja som aquí, tranquil. Estic molt tranquil. Bueno, Compañero, no hem de pena. Res, jo me'n vaig i tu ja passes a... Jo passaré a la part més sèria. Vinga. Molt bé. Bé, avui, en el sofà de Casa Pedina, el segon capítol de la segona temporada, tenim un convidat de luxe. Juanjo Montserrat. Bueno, Juanjo. Què tal? He sortit però no tocava. És igual, no passa res. Encara no ho sabem molt clar, això. Bé, pots seure aquí en el sofà? Vinga. I primer de tot, què vol per veure? Una estrella per jo. Bueno, estrella no sé si ens tenim, però com que la tindrem? Venir, lo que me doni m'anirà. Una mau. Venga. Una mau. Bueno, Juanjo, ¿qué tal estás? Primer de tot. Un moment ASMR. Ara sí. Com te trobes? Bé, beníssim, aquí molt content d'estar aquí en aquest poble. No, tot sí que estic content de que hagi vengut. Primer de tot, te volia comentar la primera cançó que vas treure, que se diu Més que amics. Aquesta cançó, com va sorgir? Perquè la lletra és molt interessant, és una lletra que a l'actualitat sol passar, mos poden sentir tots identificats avui en dia. Sí, bueno, Més que amics és el primer single d'aquest nou disc que arribarà, espero que enguany, i realment està basat en una sinouera. Tu, molt de prop, d'aquí de clar. Agafa de prop, això, sí. I res, una experiència que vaig tenir amb una lota que va ser una mica així raruna i tal, i ho vaig voler expressar amb aquesta cançó que jo mateix li vaig mostrar a ell, li vaig dir, mira, he escrito esto. I quina reacció va haver ella? Bueno, raro, perquè no tothom se li escriu no tothom rep una cançó, ningú t'escriu una cançó. Jo encara no he rebut cap mai. Sí, jo pràcticament tampoc, no? Però sé que és una sensació molt rara i bueno, entre que li va agradar i entre que òbviament no, però per tota la resta de mortals jo crec que està guai, no? Sí. I això quant de temps fa? Que hi havia aquest rotllo amb aquesta cançó? No, aquesta cançó va sortir el gener d'enguany i tots aquests successos van ser el gener del 2019. Pràcticament tot el que xerra en aquest nou disc són temes del 2019, que va ser quan vaig fer la majoria de composicions i la majoria de lletres per allà. Però hi ha qualque tema que el vaig fer l'any 2016, qualque tema que el vaig fer el 2014, o sigui, he colat un parell de coses. Això ens passa molt en els cantautors que Anem recopilant informació de la nostra vida i una inspiració per crear. I, un altre tema que ha estat de super d'èxit, jo no me canso d'escoltar-lo en aquesta cançó, que és amb en Tomeu Peña. Exacte. Nosaltres aquí en aquest programa tenim dos objectius. Un era dur en Tomeu Peña i l'altre dur el Casta. I ara ja n'hem complit mig, perquè han duit una persona que ha fet una cançó, l'ha fet a ell i l'ha cantat en Tomeu Peña. Imagineu-vos el que és això. Com va sorgir això? Com vas conèixer en Tomeu? Mira, jo som una persona que m'agrada molt visualitzar les coses i jo tot d'una vaig fer els primers acords i... Ara el procés exactament no me'n recordo molt bé, però crec que quan vaig pensar en la paraula d'estiu m'ha venit com, ui, això ho he d'aprofitar perquè sé que és un ganxo potent i crec que m'ha sortit lo de i de dins un dia ho vaig relacionar, ui, això seria perríssim fer-ho amb en Tomeu Peña, seria espectacular. I com que el meu disc pràcticament totes les cançons són en col·laboracions, com Saxofòbia, L.A., Vittori Kingles, amb Vic Miralles, que és el saxofonista d'Alejandro Sanz, però vaig dir, ei, me falta una guinda aquí heavy. I va ser... i tot d'una vaig pensar en Tomeu, me vaig posar en contacte amb la seva discogràfica, que és Blau, que serà la discogràfica del meu nou CD. Ei, li podeu mostrar aquesta maqueta que he fet en Tomeu? I tal qual, en Tomeu li va encantar la cançó, se va sentir molt identificat perquè amb un ja la vaig comporar pensant en ell i Vilafranca i xerra de la seva música. Si escoltes aquesta cançó, qualsevol pot pensar que l'ha escrit ell.
Home, jo la meva vena ja de productor i que ja penses una mica més enllà, jo tot això vaig veure superclar, vídeo amb Tomeu Penya, amb una cançó, i a part hi ha matisos quan ell comença a cantar la cançó, el que se sentes a ell i una guitarra acústica, això ja ho vaig fer pensar... Producció, podem posar el vídeo d'on Tomeu Penya el tenim, per si qualcú no l'ha vist. El món bicicleta i banyador, finalment tu i jo. Era l'any 2019, tindré por los tiempos, palma d'un món i amor, amb tu canviar-lo, tan present com passat, ets lo millor que m'ha passat mai. Vinga, tot, vámonos! Jo t'estiu, que canviarà la vida més un riu, que també em fa servir dins un riu, és ben com el dia està en riu, i diu, jo t'estiu, dies d'estiu, És boníssimo, és boníssimo. jo som feliç i aquesta. Oh, stop, producció, stop. És molt bon, a més, xerra de la mort passada, de com se lligava un temps, com esteu enamorat un temps. Exacte, volia que se notés, no?, el yin i el yang, i la seva adolescència, el seu... Calla, Tomeu, per favor. Tomeu, ja vendràs, ja vendràs. S'havia emprenyat. I jo volia sacar aquest contrast entre el que seria la seva història d'amor l'any 72 i totalment diferent la meva i xat de Tinder, Palma, Renou, que si emojis, que si mòbil, no, volia aquest contrast. I com ja deia abans, que ja vaig fer coses puntuals pensant també, i quan ell se pot cantar, l'únic que sense Sant Tomeu una guitarra acústica, perquè tu totalment ja vegis Sant Tomeu Penya tocant l'acústica, ja aquestes cosetes, no? Vaig voler ficar els típics memes que és d'en Julio Iglesias, que i lo sabes. Exacte. Vaig dir, oi, jo me sona que hi ha un gif d'en Tomeu Penya o algo que diu, hola guapa, o tu ets un crack, o no sé què. Jo l'he vist, I vaig dir, jo he de ficar un meme d'en Tomeu Penya, ho he d'aconseguir. I vaig lograr que ell hi ha un moment de la cançó que diu, tu ja ho saps. Sí. Espectacular, o sigui. I clar, pues això, aquestes coses, jo ja ho he fet tot, jo m'ho puc morir ja. Com a mallorquí, potser una altra persona diria, qui és aquest senyor? Però com a mallorquí, això és el més gran. Som un Tomeu Penya, a més que és una persona que la coneixen els nostres padrins, els nostres pares, i nosaltres hem anat una verbena a veure en Tomeu Penya, perquè m'agrada en Tomeu Penya. Exactament, si me convida en Tomeu un dia una verbena seva, cantat estil. Tothom vendria a veure-te. Deliciós. Molt bé, Juanjo, i una altra cosa espectacular que has fet, que em poden xerrar, que jo veig la televisió en directe és anar a Got Talent, Claro que sí. i no només és anar a Got Talent, és anar a Got Talent, que te diguin que sí, i que t'apretin el botó dorat en Risto. Puc dir dentro vídeo? Ho volia dir, vale? Dir-ho ho he dit. Ara, que funcioni... Aquí comences. Però no passa res. Molt bé. Esto lo cortáis, ¿verdad? Esto se corta, ¿no? Antonio Peña. Antonio. ¡Va! ¡Dentro vídeo! Dentro vídeo. Jo ets de cambra, Juanjo. Quina? Sou d'esquerra. Ah, no, sí. Dentro vídeo. Tommy Palo. Tú que no te vaqueros. Ostres.
Brutal. Quina sensació que tot el públic t'aplaudeix, sí? Jo m'estava cubriendo de gloria Uah. en aquell moment. Jo me sentia, bueno, en Pavarotti, en persona. Aquesta situació no sé quantes vegades l'he vista, me perseguirà tota la meva vida. Vos heu de donar compte de que tothom ha vist això i... Bueno, pues... I tu, quan estaves allà, que senties el públic que t'aplaudien, que disfrutaven, tu esperaves que, com a mínim, que passessis o no? Sí, Quina sensació? sí, jo passar... sí, jo ja m'esperava passar, a part que jo crec que és del programa... A mi me van assegurar que el jurat no sap absolutament res i, no tenc motius per no creure-los. Ho pareixia. Però no deixa de ser... Sí, mos ho venen com un concurs, però no deixa de ser un programa de televisió i jo crec que ells ja... que la pròpia direcció del programa ja volia que jo passés. I no sé, era una sensació de que tothom me mirava i ja reia una miqueta i jo crec que ja se sabia que jo passaria. Lo que no sé si estava estudiat o no era el que va fer aquest senyor, claro. No me veuré aquell moment. Respuesta en re menor, el nacimiento de la ambulancia. Por eso que no. Bum! Jo no estava ni mirant. Quan en Risto dona el botó, jo no sé què estava fent, jo estava mirant en el Santi Minyana, o estava col·locant el micro, i tot ho va fer. Pum! I tot dorat, paperines per tot, i jo pràcticament no havia vist mai aquest programa, i com que no me'n recordava que hi havia un botó. I jo m'he quedat a mi, però què està passant? I després vaig entendre, és que m'ha donat el botó, què és home? És que jo estava desconcertat perquè aquest home estava flipant, no sap mai per on te sortirà. I vaig te pitjar el botó. I vaig me pitjar el botó, això sí que ja no m'esperava, per res. Increïble. I m'he perdut Risto. Això és increïble. Tenim quina xofada que sempre dic una persona que li ha pillat el botó dorat en Risto. Però teniu a qualcú millor, ara mateix, en aquest moment, i no només me teniu a mi, que m'agrada qualque cosa. que vaig anar a Got Talent, sinó que aquí tenim Mora Luis Otamatone! tenim el protagonista d'aquest botón d'oro, Juanjo. tot teu. No, ostres, m'ha dit com funciona. Has de pitjar palo i ja està. I obrir la boca. I obrir la boca. No, ja vull sortir. És que no escoltar que es deia. Vaig a veure aquí, que veure tu. I quan fan així més... Vibrato, claro, No són els flors. perquè crec que li té poca pila, però en teoria són si la pila. I això com va? Tu no me'ls podries tocar amb un trosset petit? Sí. Sí, cabra. Hombre, és que... Posa aquella càmera i toqui ja. Es fa 2 dies que no l'han pensat, això. Tampoc escat ja, però... Aixecat, en un moment s'han aixecat. Sebastià! És igual. No tenim passe d'oro. El vídeo com que... Passa d'oro. Ja Ja som massa Tira. I aquest aparat, això no el deu sempre tocar molta gent, perquè... Jo crec que sí. Bueno, ara que sou més, jo vos duc un parell més. Mare de Déu. Aparatos. Nosaltres, normalment... Tots tenen poca pila, ja vos he vist. Bé. Perquè no som jo aquí el senyor de les piles. Això és brutal, tio. Entenc un que té oreretes. Aquesta és una versió especial a Japó que no se pot vendre, no se pot comprar aquí i me'ls van enviar els de l'empresa, gràcies a aquesta actuació me van enviar una caixa amb 10 Van contractar tu de l'empresa? Sí, donant-me les gràcies i tal. Me podrien haver donat un tant per cent
de lo que han recaudat gràcies a jo, això estaria molt bé, però no, m'han enviat una carta en 10 tamatones. Menys res, no? Sí, bueno, tots aquests... Els deixen per aquí, que se veien a la càmera. Sí, són de la mateixa família, tots sonen igual, però espera, perquè també vos he duit un especial. Juanjo, nosaltres estem acostumats que es convidamos d'un qualque cosa, ara qualsevol que vengui ja esperarem. Ostres, quina pegada! Mare de Déu! I venen negres, no digo res. No, negre, Sí. I aquest sí que sona més fort. I bueno, i agut, no fa falta que soni tan agut. Avui ho vull fer Champions perquè sí. Puede pasar, claro. Vale, yo provo tu vida de aquí. Jo Li has fet mal. jo vaig veure doctor, i me moria de ganes en resta qualcú per tocar això. I ara vaig aquí, que has dit una parada d'aquest. Va, jo t'ho contaré a mi, Com fa això? Si només... Sí, és que Collons. Però com ho fas? bueno, oído. Però és que no té ni un puto botó. D'oído, tu has d'anar afinant i saber si les notes que estàs tocant són les correctes, clar. Jo sé 4 cordes de guitarra mal tocats i encara és fàcil perquè veus les cordes, veus les traces. Però jo igual que tu, jo vaig pescant notes, jo no sé quines notes estic fent. Tu veus un piano i veus la tecla La i dius La. Però aquí no, jo aquí, si vos fixeu, cada vegada que comença a tocar una melodia, jo tiro una nota, la que jo me penso que és i després la rectifico. Jo tenc els meus trucos perquè no se noti, claro. Super difícil, Juanjo. I m'han dit, ara ja que ha sortit tot el Got Talent i tal, que fa poc has anat a un altre Got Talent. Efectivament, ahir se va emetre la meva actuació en el Got Talent Txecoslovens com a talent de la República Txeca i Eslovàquia, que s'ajunten i fan un Got Talent plegats. I això, bueno, sou els primers, exclusiva. Tenim entrevista en primícia. Exacte. El sofà de Casa Pardina, entrevista en primícia. El sofà de Casa Pardina, entrevista en primícia d'un participant de Got Talent. Txecoslovàquia. Bueno, bàsicament me van dir que sí, tots els jurats, i ara està per veure si vaig a la final o no, perquè allà no fan semifinal. Jo aquí a Espanya vaig fer l'audició i després vaig anar a la semifinal. Però allà no funciona igual, ells van directament al grano. Ja hem vist tots els que mos han agradat, anem a fer una final i que guanyi un i ja està. Bueno, Juanjo, pues molta sort. Moltes gràcies, demà què tal, demà què tal. Però te van cridar a fer allà? Sí, me van moure en el Got Talent espanyol i entre ells se van rolant un poc els concursants i tal, que jo, de mi sano juicio, no m'apuntaria a un concurs a Eslovàquia, no? I ara estic pendent també d'un parell de programes, les Tu sí que vales d'Itàlia, per exemple, també m'ho volien. I aquí tu hi vas tot en Sotamatone. Sí, és que... Sí, bueno, jo hago molt de comentaris en la meva música i molta gent diu que haces cantando en catalán, tu en castellano... Això, deixa'm fer, això per començar, tu no te fiques en la teva. Després, tío, pero tienes que ir a Got Talent cantando con tu música. És que no m'interessa. No m'interessa perquè jo ja tinc una carrera que a mi m'agrada com la tenc i ara com a productor també acabo de fitxar en Sony Music fent cançons per Llata i ara per els Bis, amb la guitarra per els Bis i mogudes i superxudes. I jo el que no m'interessa és anar en aquest programa, a part que si fas una actuació musical has de firmar un tipus de contracte que jo ja no vaig voler firmar, perquè a la meva semifinal jo havia de cantar i tocar Sotamatone i no vaig cantar. Però me feien firmar un contracte que jo no volia firmar. Hosti, això no ho sabia, no? Sí. I això, tu vas allà i te fan firmar una cosa que no m'amola. I després, a mi el que no m'interessa és anar allà amb la meva guitarra i fent la meva música i fent el que jo me dedic i que vengui un senyor com en Risto o en Salta Beneit, en Dani aquest i me digui, ai, pues no m'ha transmitido, no m'ha gustat. Sí, que no tenc idea. I la meva carrera, potser no se'n va de córrer, però la meva carrera ja té un cop, ja té... I pas, és que a mi ni... Jo vaig amb això, que per mi li ha agradat a tothom, i si t'agrada, perfecte, no t'agrada. M'és igual, molt pagat per venir a este vostre programa, és que m'és igual. Sí. Us estic estafant. No ho sabeu.
Salvador Mallorquí. Mare, però jo vaig sortir d'allà i dic... El pequeño Nicolás de Mallorca. Jo vaig sortir d'aquest vespre, per cert, vaig estar mig any amb el secret dins jo, perquè no ho pots dir. No va dir ningú. Te poden pegar un bon puro. Home, ja vaig dir ser més propera, però òbviament que no ho contessin. I jo me sentia de dir, què han de fer? Com aquest síndrome de l'impostor, saps? Man, jo sí que té mèrit, ¿no? Però moltíssima altra gent també va dir que és esto cuando hay gente que canta y tal, que lo hace mejor y tal. Bueno, sí, lo hace mejor, però això no s'havia vist mai a Espanya. Sí, claro. Aquell mateix vespre se van esgotar totes les unitats de Sotamatone. Va ser un boom, saps? I hi ha una actuació que hi ha vegades que jo què sé, vaig a fer una partida de pàdel i acabes el pàdel, fas una cerveseta i tu a què te dediques? I jo dic, miráis con talent? Y me digo, no miramos la tele, no miramos eso. Y digo, bueno, pero a lo mejor alguien nos ha enviado un vídeo de un tío tocando un instrumento amarillo. Y me digo, pues sí, eso sí que me lo han pasado, vos. Però millor situació d'una lota que va, o qui sigui, a tocar el piano i canta, pues no l'han rodat aquest vídeo, perquè no és tan impactant, no se queda aquí tan fàcilment, saps? Vale. Sí, jo m'he de confessar, quan va dir, tenc un amic Juanjo Montserrat, tal, i dic, és que me sona el nom, tal. I ell me diu, aquí, dic, hòstia, tio, aquí, no vols? Jo dic que el colmo del famoso, i és que, clar, jo dic que això del famoso, però jo no som famós, això per començar, però si hagués estat famós, hagués estat aquell moment que jo vaig sortir a la tele, per almenys un mesecito o alguna cosa d'allò, gaudir de la fama, però és que m'he fet, o me vaig fer famós, en una època en què tothom duia la mascareta. Sí, Entonces, ningú m'ha reconegut pel carrer, ningú m'ha demanat una foto, a qualque restaurant, una mare, oye, mi niño me preguntan si tú eres el de Botale. I jo vaig dir, sí, i m'espera, ay, nos podemos hacer una foto, no? I la dona dient-me, vale, gracias. I ja està. No he disfrutat d'una fama com de humana. Hòstia, tio. Juanjo, ara ja ens sortirem i ja ens diràs de temps. Sí. El més a prop que he estat de tenir així lotes i tal és quan jo vaig amb Andrés Vi, òbviament no me cerquen a mi, el cerquen a ell, i quan una vegada vaig fer un concert amb en Sebastián Yatra i jo duia la mascareta, i jo duia la guitarra, una xupa, la barbeta, els cabells, i me van confondre amb ell, i van venir com 20 nines cridant-me, i me van dir, ¿tú qué haces aquí? Com creo que es una frase para romper el hielo. Y yo me dije, ¿cómo que yo hago aquí? Yo vengo a tocar. Y dije, que no es él, que no es él. I jo, Això no l'he xerrat, encara que tu diguis que no ets famós, que ho ets, no. la fama, això te dopo la fàcil insistir, no? Home, jo ja m'anava bé d'abans, o sigui, no he notat tampoc, no he notat... El micro grava, recomano. Aquesta... És que ara no vol vuitar la conversació. Sí. La vull mirar si el micro grava. El micro, sí. Perquè ara no em falta, que el micro no és a mi. Sí, tenim un munt de... Xequea. Ja no fes entrevista així, però... Bon cap, no? M'agrada la foto. Ah, que guapo el Bretón. No ens sobra. Bé, el que te comentava, Juanjo, sí, lligava i tal, perquè aquesta cançó d'Estic Blau, sembla que t'anaven fent d'Estic Blau. Jo crec que aquí més i menys... A tots mos han fet l'Estic Blau i ja va arribar un punt que és que no m'ho podia creure. Té un matís aquesta cançó, no és que t'hagin en vista. No, hi ha un petit matís, un disclaimer, disclaimer. Però si no sabeu de quina cançó xerram, la vol morar a producció. És que tenim un mèrit ara, tio. Un despliegue brutal. Sí, Doncs si li poses àudio molt millor. Sí, llevava el mude. Aquest, aquí. Ràdio Esplà. Patrocina. Així. Ho has de cercar encara. Bueno, ja surt allà, quan començarà a parlar de Gambida, no m'ho serveix. Tic Blau. La Gran Vida, això és un programa de ràdio. Realment és que jo curro la Gran Vida cada 2 dissabtes. Hòstia. Tenc una secció musical. Vaig veure quan tocaven Més Camins de la Gran Vida. Exacte, això va ser quan va sortir Més Camins, era el segon programa que jo feia la Gran Vida i li vaig dir, ei, vos duc Sotamatone i vos cant la meva cançó, que va ser el mateix dia, i me faig un programa d'escàndol, i clar. Aquí està, ja té 5.645 reproduccions. Ja m'he dit aquesta cançó és brutal. Això per nosaltres és... Avui m'acompanya el saxofó i fa un projecte per dedicar-li una cançó a tota aquesta gent que t'escriu i després passa de tot.
que m'ocurre els subtítols estan en japonès. Ho he vist, això. No m'interessa, però jo contesto i no contesta. Tic blau, que no me deixa viure. Tic blau, que això no fa riure. Però jo... És que és mítica aquesta cançó. És que és mítica, actual i... Lleva això, per l'amor de Déu. Mira quina cara m'he quedat. Mira quina cara he quedat. Sí, és molt normal. Jo m'encanta. De fons de pantalla. Pues aquesta cançó, òbviament, té un matís, que deixem a dir, vale, has fet una cançó que te deixen en vista. No, és una cançó quan qualcú te molesta, no, qualcú proper, però no amic, i t'envia un àudio o t'escriu dois que tu dius, i no saps què dir. No saps què li has de dir. Pues per lo que sigui, treus un esforç mental. Normalment me passes de matins, me trobo missatges i dius, i tu m'hi sobat i dius, i tal, el que sigui, i després no te contesten. Tu dius, torna un poc de feedback en aquestes 4 neurones que jo he empleat per enviar aquest missatge, per almenys que tinguin una resposta, no me deixis així, no? És un tic blau mental. És a dir, més que m'han deixat en vista. Sí, la gent te deixa en vista, no passa res. Però és que tu me molestis per una tonteria i després no me contestis. Això és el disclaimer que jo volia fer per aquesta cançó. Sí. Jo és que estic en contra de quan van posar Estic Blau. Antes no hi havia Estic Blau, tothom era ben feliç. Exactament. Hi havia palitroquets, portes palitroquets. El pot llevar, el pot llevar, jo tenc desactivat, jo que me controlin si he mirat o no he mirat. No ho sé. Però que tens alguna cosa a amagar. Jo quan festejava, que no festeig, se n'hi que tens alguna cosa a amagar. Bé, tu. No, això de cara no festeig, ho dic perquè les dones que m'envien. Que ja Bé, tu festegis o no? No. I no, són tots... No festeja. No, Està soltero. Ni jo tampoc, ja sé que ell no és molt No, home, si hem de triar, jo crec que sé cap on... Jo també el triaria. Bé, nen, tu no havies de fer una secció. Sí, és que, és a dir, jo tenia una secció preparada, però és que l'entrevista és tan guai que... Vinga, feu-la. Ho feim, no? La feim. Tenc fins demà, Va, perfecte, va, jo preparo la secció, perquè... Fes la secció. En un paloca, vale? Dale. Ué, molt fuig. Ja que estàvem amb aquest... Perquè aquí... Tu, món. Ara ja sé que... Espera. Em pot de per tot que ve de la finca, ara bé. Això és... És un concurs televisiu. Heu de participar un contra l'altre. Mira. Vale. I en boia no sabia res. Jo si he de tocar els instruments no sé res. No sabia la flauta de No petit. tocareu cap instrument. El concurs se diu, que si en Titino ho posa... Present. Posa molta imatge. Producció. El concurs se diu... Tu ets un crac! Vámonos. I és tot de preguntes d'en Tomeu Penya. Va passar, ja que tu has fet la cançó amb en Tomeu Penya, entenc que en qualque moment van xerrar, no? No van xerrar. Xerrar, sí. Pues algú t'haurà contat qualque anècdota. No te creguis. Va ser molt estudi, professional, pim-pam. Bueno, pues també per tirar del mateix punquet. No, Anem igual, però no tenim ni idea. El concurs consisteix. Com enterrar la meva amistat amb en Tomeu Penya? Si li poden canviar nom en postproducció, vale. El concurs consisteix, això són els vostres atriles, si no m'hi heu entès. I he de fer una foto per anar content d'anar... I això és imatge que jo he dit abans de... Sí, imatge que he dit abans. Això, Imatge que he dit abans. Bueno, bien hilado. Jo són els vostres atriles. Jo no... Què passa? Producció, què passa? Què passa? Espera, fer així en el peu de micro, perquè tens liat el cable. Ara sí. Ara sí. Ai, no passa res. Tots som professionals. Mira, vale. Ja m'ha fet gorra, de xiurei que està allà darrere. Vale, res. Jo no m'he inventat res. Com he agafat un meme de WhatsApp i he fusionat dos programes d'IV3. Vale, que és Jo en sé més que tu i Atrapa't si pots. Vale, jo en sé més que tu no sé si ho he vist mai que una caixa fort, amb una combinació. Vale, nosaltres no tenim caixa fort, per això he fet això. Jo l'he posat en un pany en contrasenya i serà la gelera i la caixa fort. Vale. Jo no te vull dir res, però generar ja fent si pots i villata. Això serà un bon entreno. Ah, sí? Sí. Opa. No es tiro fort, que això està en cinta americana.
Ja no tanco. Bé, què fem? Mos posem aquí? O com va ja? Com va aquesta Sí, però vols Ah. dir, va. Jo me posaré a la dreta, no vull dir res. Això tu, això... Bé, no toco molt, no toco molt. Bé, molt res magnetes Gràcies, diferents, Juanjo. preguntes i començant. Muy bien, pues... Has de pitjar el motor? No, no n'hi ha. Pegava un cop damunt d'això. S'ha fet dur, vamos. Dàtil! Vinga. Se també més que sortiran d'aquesta entrevista normalment... Bé, ara no mos tanca, va. Bé, Però és igual. igual, s'ha fictici, és igual. Fictici. Jo justament el programa no l'he vist mai, no sé ben bé. Va. No miris la tele, honestament. Home, com has mirat tele, entre música, dones que te xerren i... Espanya és de xinor i tampoc no funciona a Espanya. Vale, és igual, canviarem el joc completament. Vinga. Vale, agafaré el micro que no em sentiran. El que farem serà, jo us faig preguntes i els que guanyi trio, ja he ficat aquí dins un parell de regalos. Ah, mira tu. Sí, i pots triar, tens una opció d'elegir, vale? Molt bé. Vinga, començam amb un verdader o fals. Una pregunta cada un. Va, vinga, va. Tot van estirat en Tomeu Penyo, vale? Bé, Qui comença? El convidat. voy. Vale. Vinga. En Tomeu Penyo va fer un disco enterament en castellà. Verdader o fals? Fals. Verdader. En sèrio? Sí. Què me dius? Sí, sí, sí. No ho sabia. Un disco sense... En castellà. Què me dius? No me recuerdo. Y una canción va a quedar. Y dile a tu mamá que yo soy diferente. Ai, mica, també t'has puesto que era alerta. Boníssim. Això està a Spotify. Està a YouTube. A YouTube? A YouTube. Joder. Sí. Vale, He preguntat a tu mamà, brutal, que això és un tema. Ara he perdut un regalo, és allò. No, no has perdut res. No he perdut res, va. Zero. Vale. En Tomeu Penyo sempre diu, quan se mori, vol que l'incinerin i de les seves cendres fa supositoris. Molt el meu peny això, però crec que no, fals. Però és verdader. Cago en Déu. És que m'he currat. Cago en Déu. Això li vaig demanar, no? 0-0. Bé, la meva font sobre el meu compte, també t'ho diré. Juanjo, en Tomeu Penyo, a part de Mallorca, el segon puesto que en un més discos és a Dinamarca per mort d'un anunci de cervesa. Ah, fals. Fals. És que no, això ja... M'he currat. Per aquí no passa. Després de lo primer, de supositoris. Un anunci, vendre discos i tal... No, impossible. Bé, és que si ho hagués trobat tu, el millor. Bueno, millor que informat, no? Bueno, aquello, no sé. En Tomeu Penyo va fer una col·laboració amb un Paco de Lucía i només va comprar mogons de Vilabranca. Això és verdader. És verdader. Això és verdader, perquè jo ho he vist igual que van en això. Lo del melón no ho sé, però en Paco sí. Sí, i va comprar només mogons de Vilabranca. Mira tu, Sí, sí, sí. Xaval. Ui. Bueno, segons un estudi recent... Això és per jo, ara? Sí. Home, si ja rius... És vera. Segons un estudi recent, diuen que té més fill que un Julio Iglesias. No, fals. Fals, és que no me sap greu. A què se li ha regalat? Perquè eres convidat, ha de guanyar. Ten rebot. Són de mel i sucre. Bé, tu, Jo. en George Bush se va declarar fan d'en Tomeu Penyo i el volia conèixer. I en Tomeu Penyo li va dir, si m'ho conèixer, que vengui a Vilafranca. Lo segon ho crec. Lo primer... No, la mateixa. Fals. És fals. No, lo segon m'ho crec. Ja t'ho dic, si m'ho coneixo. Ja en duim com bastantes de falses. No, dos. Dos. I ara només faig dues preguntes que no són verdader o fals i iran a fer desempate. Vale? Va, Juanjo. Quin és el seu nom complet? Va, no tinc ni idea. El cop a rebot. Tomeu Nicolás... Nah, impossible. Li dono bona. Tomeu Nicolás. Sí. Tomeu Nicolás. Tomeu Nicolau Morda. Però bueno. Morlà, Però bueno. Jo no veig el Nicolau. I ho sé perquè la seva filla me segueix a Instagram i sé que és Nicolau. I és Nicolás. No t'he dit Nicolás. Mireu l'Instagram, el que funciona avui en dia. Hòstia, si està gràcia. Bueno, tu. Ja he perdut, ja. No, va. Opció d'empate, aquí, no? Opció d'empate. Quant de pits s'ha casat? Hòstia, un parell, espera. Fa un parell d'any un pic. 2, vinga, 3. No. No he trobat allà.
Mínim dos. Mínim dos. Mínim dos. Jo no sé per què me sona 4. Jo no, crec que és 4. Això ho hem de cercar. No sé per què me sona. Jo és que he mirat i no ho he trobat per lloc i ja m'hi tenia la pregunta escrita. I dic, i de... Està bé. Jo dic, dos en sé i un perquè... Ben bé. Bueno, ja està. En Juan Cominyat. Enhorabona. Ara he d'anar a la Tira el que vulguis, Una cervesa, un paquet de iogurts I un nanone que són caducats, i un tanonès, també. Però el iogurt i el tanón és el mateix, no? Vale. Mira, o si no volen fer tots junts, un xuquito de palo per despedir l'entrevista. Jo crec que una cervesa me va fer la palma. Encara es deia aquí, però... No, però ara igual, la terminada, jo sempre és que Jo crec que poden fer I molt gran, perquè són els campions. Molt d'am, sí senyor. Sí. Jo crec que poden fer xupita igualment. Jo crec que poden fer xupita igualment. Ja m'he costat també 2-3 vegades, no ho sabem. Va. Xupita. Va, un xupito petit. T'estimen més palo o moscatell? Palo. No n'he begut cap mai en la meva vida. Que són de serena. Ni palo i més clar. Serena no, aquestes coses. Ni palo ni moscatell. No tinc ni idea. Vinga, palo. Lo que sigui menys fort. Palo fluixet. Lo menys fort. Palo fluixet. Home, té més nom de ser més fort, és un palo. Palo fluixet. No, mira això, govern balear, tu, això 100% mallorquí. Licor, No poden dubte, de debò. mira això, només 32. Has de túnel també, però... 32, algui marques que no m'ho fan. Cristo Déu, quin susto m'ha pegat! Això ha quedat gravat, fer la reacció, la fem en càmera lenta. Càmera, que ha gravat. No! Pequeño, tío. Man, Joan, no gustes onda, no, perquè tu tens les seccions preparades. Man, si m'he fet seccions a l'opa, ja. Sí, però la Fortnite segueix enxufada, almenys? No, però és igual, mira bé. No, sí, s'ha desenxufat. Un xupito de S'ha palo. desenxufada. No. Da igual, Perquè el micro ha quedat ja... Va bé, el nostre món dirà bé. I ara sé que feim un xupito, Ja, hem de fer la darrera pregunta. Però on està darrere d'això, ja? No, o això ja anem està. endavant? Bé, però això fa de barra, Deixa'n un. Deixa'n un, ja està. Deixa'n un, així, fa de barra. Tu, Puc estar Mira, això... fora de no vull Sí, pots estar on vulgui, Juanjo. De cuerpo de barra. Cuerpo entero. Això és teu, això és el meu. Man, queda. Quin és el meu? Jo El menos. el més poeu. Va, és igual. És que vulgui, vinga, tria. Juanjo, tu no has fet mai el programa, però ja t'ho explico. Sí, Ja t'ho explico, mira. ara jo... Això és com un quart vot. Està greu, Això és com un quart vot, una eliminatòria tota la vida. Ja estem a la final. I tu has de triar el darrer finalista. Que serà un quart vot de productes mallorquins, diguéssim. La eliminatòria va quedar les porqueres, va quedar la de llengua, va quedar la cinta de llop. La darrera semifinal és l'encimada contra la ximbomba. Tu has de triar un objecte que per tu sigui més representatiu mallorquí i si pot anar un poc d'explicació, però si no cap puta. Home, començar. Jo soc músic, per tant la ximbomba per allò, top. Però sí que és cert que jo, ara mateix, per l'encimada, és que no tinc clar què és més mallorquí, perquè és el que s'acaba, és més mallorquí o el que... Home, representatiu per tu, també. Clar, representatiu. Jo no tinc ni idea de si a Menorca, o Eivissa o Formentera se fan encimades. Hòstia. Podria ser que qualque puesto de Menorca o Eivissa també se fessin encimades. I la ximbomba, A la península també a la península també n'hi ha, tampoc conec tanta informació jo com per dir, no, això sempre és mallorquí. No ho sé. Jo, per lo tant, per no jugar-me-la tant, per agafar més de prop, ja que la ximbomba, la península n'hi ha, jo crec que amb aquest ens encimada. Les encimades també en fan Filipines, si no ho sabies. És el poste nacional de Filipines. Com un dia, que estamo, saps de tot. Hi havia molta immigració mallorquina cap allà, per mort d'això. Ara m'has rebentat. Vinga, l'encimada, no? Vinga, encimada, va, encimada. Perquè ja m'has encimada. Bueno. Ja, per lo menos me n'heu comprat una o alguna cosa, no? Hòstia. Això I és excepcions. tenim una ximbomba també per si acas, saps? Per si deia ximbomba. Claro, però sense la ximbomba no torna plana com l'encimada. Poden despedir el programa. Poden despedir el programa i aprofitant per dir que estem a la final, ho penjarem per Twitter i vosaltres decidireu qui és el gran guanyador. Això és la final? Això és la final. Trinxet contra encimada. Molt bona final, No, és ben bé. Bueno, i ja ho penjam per Twitter i la gent ho decideix. Vinga, bueno, salut, molts anys. Despedim el programa en so palo. Sopalo.
I salut! Salut. Molt d'any, gràcies Juanjo. I gràcies a vosaltres per convidar-me en el vostre programa. Gràcies a tu, has estat I un ja tornarem, eh? I tant, i tant. Boníssim. Ei, au. Quan vais a contar l'entre ballant, això? Se recorda que no saps. Ah, que de bo.